cuando los jóvenes, donde van a trabajar, es a la Unión Europea, en realidad están en su país. Esa salsa euros no ha ayudado a miles de jóvenes que se han ido fuera y no han tenido cap tipus de suport. Cap tipus. Han hagut de treballar en zoològics, en cafeteries, han hagut de treballar en treballs no qualificats, quan així podien estar treballant amb aquests treballs qualificats. Si realment farem aquesta comissió d'investigació i siguin les polítiques necessàries per a que ells es puguen quedar així. Perquè mereixem quedar-nos. Perquè mereixem tornar. Vota Coalició Compromís. Vota Primavera Europea. Jovesenfutur.com